recordo que de persones de, del món de la comunicació, no sé si n'hem tingut algun, i ara fico la pota, si n'hem tingut algun, però no del nivell del Josep Cuní. Bé. Com a objectivista crític, tinc un sentiment ambigu respecte a Josep Cuní. Moltes vegades em sento totalment acompanyat, i algunes vegades no tant. M'agrada el Josep Cuní que manifesta la seva independència, en parèntesi o sense, que expressa la seva voluntat de reproduir la realitat amb la màxima fiabilitat i exactitud possibles, que anuncia la seva intenció de convertir el periodisme en un servei públic, sigui en un mitjà públic, sigui en un mitjà privat, i que practica la seva passió pel debat plural. Heus ací el leitmotiv de la seva conferència, la independència i les conseqüències que l'acompanyen. Estic expectant per sentir tot allò que a partir d'ara ens dirà. Escoltaven el Santiago molt atentament i pensava, doncs mira, em sembla que algunes de les coses que m'he escrit per dir ara són gairebé, si no una explicació, una ampliació, si una conseqüència directa del que tu acabes de dir. En aquests moments d'incerteses, moltes, diverses, plurals, quan hi ha més necessitat de trobar referents i de llistar-se en la cerca de la informació fiable, veraç, és quan, en més d'una ocasió, aquest far que hauria d'il·luminar la democràcia, la informació, la bona informació, és un far que fa pampallugues. Fa temps que entre tots conformem una societat de titulars. I la capacitat absorbent que té aquesta dinàmica, configurar una societat de titulars, fa que ens situem en un cercle viciós que ens obliga a ser més superficials perquè hem de ser més ràpids, parlo dels periodistes, hem de ser més impactants perquè també hem de ser més comercials, hem de ser més dramàtics perquè hem de ser més emotius, perquè si no som emotius no som comercials, hem de ser més àgils perquè hem de ser més econòmics o hem de resultar més econòmics. Òbviament, les noves tecnologies i especialment les xarxes socials ajuden, per no dir que potencien encara més i de manera molt descarada, aquesta tendència contrària, antagònica, gosaria dir, a l'essència del periodisme, nascut, recordem-ho, per explicar-li a la gent allò que li passa a la gent. Què ens queda, doncs, davant d'això? Del periodisme entès com una eina de divulgació i de formació? El per què. Però el per què és complexa i necessita temps. I estem en una societat cada cop més superficial, que no vol complexitats i que, a més, sempre té pressa. La informació és paraula i imatge, veu i vista. Però per obtenir-la es precisa de l'olfacte del professional, per enriquir-la de l'oïda que permet ampliar al màxim les fonts i contrastar-les, i al final del tacte en el seu tractament. La desvirtuació de les paraules i el retoc de les imatges són la primera traïció a la informació. El pes que estan adquirint les xarxes socials sense control de qualitat i la no sempre adequada base de dades d'internet, Wikipedia inclòs, ajuden a potenciar aquesta desvirtuació. En el moment en què el periodisme és més necessari que mai, que la informació és més assequible que mai, el rumor, la falsedat, l'anècdota, l'estirabot i la manipulació són més presents que mai. Tampoc no és cert que les xarxes hagin canviat l'orientació del periodisme i l'hagin convertit de vertical en horitzontal. A l'origen del primer tuit sempre hi ha una intenció, i aquesta intenció mai no és neutra. Perquè els periodistes puguem continuar insistint
que les xarxes són elements necessaris, però no són necessàriament la base de la nostra feina, ni substitueixen la nostra feina, es necessita una mica més de temps. De fet, el periodisme, a diferència dels impactes de les notícies o no notícies transmeses a través de la xarxa, sempre necessita una mica més de temps. Moltes gràcies i a la seva disposició per parlar del que vulguin.